Hola a totes i a tots. Jo soc Lucía, soc membre del Club de Lectura de Manuel i vaig a recomanar-vos un llibre. Un llibre que, a més, està a la biblioteca de Manuel. I és este llibre, Y llovieron pájaros, de una autora canadenca que es diu Jocelyn Saucer. I la veritat que el títol no és massa avigible, veritat? I llovieron pájaros, de què parlarà? Jo vos la recomano, esta novel·la, perquè és absolutament deliciosa. Me la vaig llegir durant el confinament, durant els dies que van passar tancats a casa sense poder eixir, i la meva sensació és que és un llibre que convida a la vida. De què va? Mireu, és un argument un poc rar, si voleu. Són tres amics, tots que superen els 80 anys d'edat, que viuen a un bosc del Canadà. Són tres persones que cobren una pensió i s'han anat a viure al bosc perquè pensen que allà són lliures. I fins al seu racó del bosc, absolutament apartat de tot, arriba una fotògrafa que està buscant a l'últim supervivent dels grans incendis del 1916, que són uns incendis que assolaren una part del Canadà, que provocaren més de 200 víctimes, i està buscant a un d'aquests tres homes que, quan va ser l'incendi, era un xiquet. I damunt és un home del qual li han parlat molta gent supervivent dels grans incendis. No és només la història de l'amistat d'esta fotògrafa amb els homes del bosc, perquè resulta que al llarg del llibre se va afegint més gent i se van establint relacions entre tota la gent que acudeix al bosc. Per tant, no és un llibre que parle d'aventures, ni és un llibre que parle de mons diferents, ni és una història... sí que té un poquet d'història d'amor, no sé. El cas és que és un llibre que ens parla de les relacions entre les persones i parla de les relacions entre les persones des de la quotidianitat, però també des de la meravella que és la quotidianitat i allò extraordinari que n'hi ha quan descobreixes com són les persones que tenim al costat. No vos conté res perquè el llibre té 1001 matisos que val la pena que descobriu vosaltres. Jo vos ho recomano molt, este llibre, i si voleu vindre a la biblioteca el tenim. Una abraçada.